Bon dia. El Consell de Menorca gestionarà en total 98 milions d'euros. És tot just mig milió més que l'exercici en curs i és que el tripartit acaba de presentar un projecte econòmic molt similar al del final de la passada legislatura. Benestar social s'endú gairebé una quarta part del pressupost, amb algunes novetats, per exemple, el servei de teleassistència que passarà a ser gratuït per a tots els usuaris i també s'incrementaran les subvencions per a la discapacitat, tant pel que fa a l'atenció domiciliària com a les ajudes per a les estades en residències de fora de l'illa. En altres àrees han anunciat també alguns increments pressupostaris, per exemple, per realitzar millores en el servei de recollida de residus i també en el servei de neteja de platges i inversions en energies renovables, com ara la instal·lació de pèrgoles solars als aparcaments públics o l'obertura, després d'anys d'espera, de les coves de Cala Blanca. El Departament de Benestar Social suposa un pes relatiu dins del que és el total del pressupost d'un 23%. És a dir, estem xerrant de més de 23 milions d'euros destinats directament a política social dins del que és un pressupost de gairebé 100 milions. És el pressupost més alt de la història del Consell Insular en matèria de benestar social.